A Verona, on la nostra escena es mou, dues cases de nobles ciutadans encenen per veïdi un motí nou, que amb sang civil embruta civils mans. D'aquests contraris en el si d'Amnat, naixeren dos amants de negra sort, la ruïna dels quals, o pietat, l'odi dels pares enterra la mort. Les famílies eren la Capuleto i la Montesco. Pel carrer anem a passejant Gregori, servent de la família Montesco. Es troba amb Abraham, servent de la família Capuleto, i comença la baralla. Us mossego el dit per nosaltres, cavaller? No, cavaller, no mossego el dit per vosaltres, però mossego el dit. Saqueu raons, cavaller? Raons, cavaller? No, cavaller! És que si em saqueu, aquí em teniu. Serveixo un amo tan bo com el vostre. No, per millor! Desenveïneu si sou un home. Hoy entrarem sense unes coses. Tots som enamorats, agafa-li les sales a Cupido i amb elles deixa a terra. Cosa tendrà l'amor, cosa la nas per adorar el cruel, picant com una punxa. Benvinguts, cavallers les velles dames. Qui de vosaltres us vindrà a treballar? La que rondini és que tindrà ulls de poll. Benvinguts, hostes, anem músics, toqueu, rotxo, rotxo, feu rotxo, a ballar, noies. ¡Un Montesco! ¿Cómo es que goces entrar aquí, cobert de cara, per a fer falar la nostra festa? Què hi ha, nebot? Per què quedes tant? Què hi ha? És, oncle, un Montesco. És un vilà que ha vingut com a espia. És Romeu? Sí, és el vilà de Romeu. A sort, el nebot es comporta com un gentilhome. Oncle, això fa vergonya. Pels teus llavis dels meus trauré el pecat. I així de que es burra te'n tacaré. El pecat dels meus llavis aviat me'l tornareu bella i santa. Va ser-ho bé. I senyora, vostra mare us vol veure. Qui és la seva mare? Apa, minyó, sa mare és la mestressa de casa. És Capulet, Déu meu. Mira, Lida, qui és el jove aquell? És un dels Montescos i es diu Romeu i és el fill únic. Però Dios és l'amor que neix amb mi i em fa estimar a qui ell ha d'avorrir. Romeu és ara mat i torna a mà. Els dos van secs per dins, l'encís dels ulls. Més la mata l'amada vol parlar i ella lliura l'amor dels seus esculls. Els estels d'allà dalt, dels més formosos, han de parar els seus ulls per una estona. Déu meu, sí! Parla, un altre cop, Bellanja. Oh, Romeu, per què ets el meu Romeu? Nega el teu pare i el teu nom rebutja. Oh, jura'm que m'estimes, és una Capuleta això n'he de ser. Digue'm amor i en rebre el meu baptisme. D'ací endavant, mai més seré Romeu. Digue'm per què ets ací i per què hi venies. Si et veuen, veiem segona matar-te. Ja m'espanyen els teus ulls, que vinc les passes seves. Ha sigut molt divertida la festa. És veritat, ja hem menjat molt. Ja, jo també. Per res el món voldria que et veiessin. Em ho queda dir,
perquè no em vegin, si no és estimar-me que m'hi trobi. Mi senyora! Xavi, mira! Hòstia, mare meva, demà ens casarem. D'acord, Romeo, a quina hora ets enviat el missatger? A les 9. Mil cops bona nit. Mil cops bona nit. Acció. En Romeo va parlar amb Fran Llorenç per demanar-li casar-se. Bon dia, pare. Vas, a l'hora i veu. Cert és, més molt repòs, més dolç ha estat. Llavors, on has passat la nit? Amb la filla Capuleto, com jo l'estimo, ella m'estima a mi. I només poder-nos unir, que ens casem. Qui sap si vostre avió tindrà sort de fer almenys a la mitja mort. Anem, de pressa. Tu, com te'n sents? Tinc molt bona tarda. Oh, Majorieta. Tu brilles, ja serà que t'estàs amb el cavall amb tristesa sense tranquil. Amén, amén. Veniu, vaig a ubicar que us deixi estar sols. No us porteu fins que a dos l'església es faci un. T'ho prego, home, el cosí, retirem-nos. Vaig a fugar, els Capuleto es mouen i si ens trobem hi haurà força trampos. Vinga, vinga, per un no res ets sols provocat i prova que és per un no res. Per ma testa, aquí venen els Capuleto. Cavallers, bona tarda. Un mot a un de vosaltres. Sols un mot a algun de nosaltres? Disposat en trobareu a fer-ho si em dono el vació. Merpucho, tu estàs concertat amb el Romeo. Anem-nos a un indret indiscret. Tots els ulls es miren. Els ulls són per mirar. Deixeu que miri. Lo dic que tinc, Romeo, ja no m'inspira. Un mot millor que té. Ets un vilà. Les raons que jo tinc per estimar-te excusen la radiosa grolleria del salut. Com has fet? Ja no en soc, per tant, adeu, ja veig que no em coneixes. Això, minyó, des del mai res més va caure. Au, tibant, que s'ha rat, ens passeiem. Que estàs ferit? Sí, sí, un amic pot dir-nos i amb ell de pressa. Romeo, Romeo, el teu Mercos és mort. L'horror comença avui, quan tindrà. El follet, tibant, ara la cisona. Tu, pobre noi, que així l'acompanyaves, ben prest eràs amb ell. Un cal de l'any quan tu. On són els que m'hi pensen? I vaig a un mort per Romeu. És un pare que és grotesco. No parla de puntar. Que ara m'ha cridat un barc. Justícia. Veu l'heu de ser complir. Romeu m'ha t'activat i ha de morir. Per tant de lluita en destarem de la ciutat d'Estara. Surti, Romeu, de pressa. La senyora Capuleto i la Guida intenten consolar a Julieta. Déu meu, què passa? És mort, és mort, és mort. Oh, dia negre. Tibant és mort i és desterrat Romeu. Romeu és fill mort, per això el desterren. Sé, Càlida. Com estàs, filla? No parlé, senyora. Durant sempre la mort de ton cosí? Inútil, no li podries tornar la vida, prou doncs. Deixeu que plori, tant la pèrdua. Bé, noia, cal plorar més que s'ha mort, perquè el vila que va exigir-lo visqui encara. Quin vila voleu dir? De Romeu parlo. En efecte, mai no estaré contenta de Romeu fins que el vegi mort. Déu perdoni com de cor perdoni. El Fran Llorenç té un pla. Farà que la Julieta sembli que estigui morta durant dos dies. El pla és enviar un missatger perquè li arribin les notícies a Romeo i puguin escapar junts. Per mala sort, el missatger no arriba a temps i Romeo es dirigeix cap al panteó dels Capuleto. Pel camí es troba un apotecari i compra una ampolla de verí. Vine aquí. Qui em crida? Dona'm una ampolleta de verí. La llei de mantra condemna a morir a qualsevol que em vengui. Amic, vine aquí. Veig que ets molt pobre. Pren 40 ducats i dona'm ara una forta medicina que em provoqui la mort. Barreja això amb qualsevol líquid i beu-t'ho tot. Així tens el teu or. El conte
una torxa. Acció. Tot l'indurial, flor dolça, adorna amb flors de dolor, pedra i pols per fer no ser, amb aigua rosa cada nit o amb flor. Ara, ulls meus, mireu per la darrera vegada. Doneu-li braços l'última abraçada. I llavis seguireu amb més legítim. Bec per Julieta. Així moro vosaltres.